Per combatre la propagació del nou coronavirus i la Covid-19, la teva ajuda és fonamental. Durant el confinament, queda't a casa per responsabilitat i solidaritat. No surtis per res sense justificació. No fer-ho és motiu de sanció. Has d'anar a comprar, a treballar o a tenir cura d'algú. Fes-ho sol i no vagis a menors. Ves i torna, no t'entretinguis. Guarda d'1 a 2 metres entre persones. Respecta les mesures d'higiene. Fes la compra de proximitat. Comerços locals ofereixen serveis a domicili. Compra només allò que necessitis. Aliments i productes bàsics estan garantits. Si ets gran o dependent i necessites ajuda per la compra o algun altre suport, truca al 93 810 9200 i t'ajudarem. Quan treguis a passejar la teva mascota, fes-ho individualment. Recull les seves caques. No aprofitis per passejar o fer esport. I les escombraries, llença les mínimes escombraries possibles. Posa-les dins del contenidor correcte. No deixis mobles ni trastos vells al carrer ni al costat dels contenidors. Les persones amb discapacitat o TEA poden sortir al carrer acreditades. També és permès desplaçar-se per canviar la custòdia de menors. Si agafes el cotxe per necessitat, fes-ho individualment. Només hi poden anar 2 persones si viuen o treballen al mateix lloc o per anar al metge. També si s'acompanya persones grans, menors o dependents per causa major. Si t'has de moure, porta el certificat de declaració autoresponsable que justifiqui el desplaçament dins les restriccions. El trobaràs al web del Departament d'Interior, interior.gencat.cat. I recorda, renta't sovint les mans. Mantingues la distància de seguretat entre persones. Cobreix la tos i els esternuts amb un mocador d'un sol ús o amb el colze. El confinament a casa és la millor manera de combatre la Covid-19. Ajuntament de Sant Pere de Ribes. Segueix-nos a les xarxes socials.